quan li deia dona'm la mà. Bon vespre. Jo, seguint amb la música, avui parlaré de dos músics, breument, molt clàssics, que és on l'època comença el classicisme, Haydn i Mozart. El període del classicisme és molt breu i s'escau entre el 1750 i el 1800. Els compositors segueixen estant al servei d'algun noble, però això comença a canviar. Una figura molt habitual a l'època serà la del compositor-intèrpret, sobretot pianista, que escriurà les seves obres i es presentarà davant el públic tocant-les ell mateix. Aquí teniu els dos referents del classicisme. Franz Joseph Haydn és conegut amb el nom del pare de la simfonia, no perquè inventés ell aquest tipus d'obra, sinó perquè la va desenvolupar. I en va compondre més de 100, unes 106. Haydn es va passar 30 anys al servei del príncep Estenazis, però els seus manuscrits es publicaven en editorials de París i Viena i aviat va ser el compositor més reconegut d'Europa. Als 60 anys va fer un parell d'estades a Londres que el va acabar de consagrar com a ídol de masses. L'altre compositor és el Wolfgang Amadeus Mozart. És l'exemple musical de nen prodigi. Als 3 anys ja tocava el clavicèmbal i el violí i li dictava partitures al seu pare. Als 6 va emprendre una gira per Europa que va durar 3 anys, acompanyat de la seva germana, també un prodigi musical, i del seu pare. Als 12 estrenava una òpera i als 16 ja buscava feina, perquè quan comencen a sortir pèls a la barba ja no fas tanta gràcia i cal buscar-se la vida. Va estar al servei del príncep de Salzburg, però als 25 anys va marxar i va instal·lar-se com a músic lliure a Viena. Músic lliure vol dir que no estava al servei de ningú en concret, però que havia d'acceptar tant sí com no els encàrrecs de tothom, òperes, sinfonies, divertimentos, suites, musicals, corals, misses, donar classes, organitzar concerts. L'estrès i alguna malaltia infantil mal curada va derivar en les complicacions que se'l van dur amb només 35 anys. Ens va deixar, però, un llegat impressionant i alhora inexplicable. La seva música és meravellosa sempre, espontània, optimista, energètica. De l'anàlisi tècnica de les seves partitures se'n desprèn una perfecció indiscutible, però no se'n pot explicar la màgia, la genialitat, la vibració que ens sorgeix i que ens toca i remou per dins. Mozart és una altra cosa, i potser la gràcia és no poder-ho explicar en paraules, cosa que ens obliga a escoltar-lo una vegada i una altra.